Us convido a participar en l'aventura de la història. Templers, ibers, romans, artistes, visionaris, grans tresors, secrets, misteris, tretze històries que van passar a tot Catalunya. Aquest és el repte del lloc dels fets. Investigueu i recreeu fets singulars de la vostra història local i compartiu-los amb la comunitat educativa i també amb els espectadors del programa que TV3 emetrà la propera primavera. Per participar només cal que accediu a Mobile History Map, on trobareu tots els detalls i la guia del concurs. No li doneu més voltes. Us hi esperem!